Amb carrers buits i sense parades de llibres, els llibreters reconeixen haver viscut una diada de Sant Jordi trista. Les vendes de llibres online s'han triplicat durant aquest Sant Jordi respecte a les d'un dia normal, però no han estat suficients. Són xifres molt baixes en comparació amb les vendes d'un Sant Jordi normal i corrent. Un Sant Jordi habitual representa el terç de les vendes anuals i aquesta vegada, tot i haver tingut un volum de feina gran, hem fet un 10% del que seria un Sant Jordi habitual. No podem valorar quin tant per cent de vendes hem fet ni hem deixat de fer ni comparar-los, perquè és que això no es pot comparar amb res, no es pot comparar amb cap Sant Jordi. Els llibreters, però, celebren la resposta que ha tingut la ciutadania, fent compres per internet a llibreries de proximitat. Iniciatives com Llibreries Obertes ha arribat a vendre 45.000 llibres, una injecció de prop d'un milió d'euros per a les 457 llibreries adherides, entre les quals s'hi troben establiments de la comarca. Vam poder repartir les comandes a domicili i, per tant, celebrar un Sant Jordi massiu, massiu dins el que són aquestes circumstàncies, que la gent no es podia moure de casa, però vam repartir moltíssims llibres. Estem molt contents, la gent ens ha donat molt suport. També per la consciència dels clients mateixos de la llibreria, que t'avancen diners, allò de, escolta'm, ja fes-me un val, que després ja passaré per aquí. Totes aquestes coses han ajudat molt. El 23 de juliol és la nova data per celebrar un Sant Jordi alternatiu, però els llibreters no les tenen totes. No tindrà el ressò que va tenir la festa d'ahir, no? Pensem que el juliol l'ambient serà un altre, hi ha moltes incerteses. Tocarà, doncs, tornar a confiar en els veïns i veïnes que estimen la lectura i les llibreries de proximitat.